Manuel Milà i Fontanals presideix en el seu monument des del 1912 aquesta vilafranquina Rambla de Sant Francesc. La història seva, la de la seva família, és però la història d'una colla de terratinents i propietaris penedesencs que en el decurs dels segles XVIII i XIX van tirar endavant la vinya i l'agricultura penedesenca. Som a Ferran, a Sant Pere Molanta, on des del segle XVIII sabem que la família Ferran hi tenia importants terres, possessions, i la labor pagesa constantment va veure augmentar les propietats. De manera que quan s'arriba al segle XIX, els Milà tenen en tota aquesta zona un conjunt de terres, també en el municipi de Sant Cugat Sesgarrigues, en la zona d'Olèrdola i al voltant, a Vilafranca. Una d'aquestes possessions és l'hostal vell de les Cases Roges, que és on anirem ara a veure. Som a l'hostal vell de les Cases Roges. Era propietat de la família Milà, també. Un hostal al costat del camí. Però al segle XIX aquest camí és problemàtic. Les guerres carlines, la guerra del francès abans, fan de tota aquesta zona un lloc molt insegur. De manera que la família Milà, sense deixar aquestes possessions, decideix anar a viure a Vilafranca, al carrer dels Ferrers, finalment, com anirem a veure ara. Abans del 1812, els Milà i Fontanals, en Pau Milà, avi dels germans Manuel i Pau Milà i Fontanals, i el seu pare Josep, es traslladen de Ferran definitivament a Vilafranca i s'instal·len al final en aquesta casa, en aquest casal, on naixerà el germà gran, Pau Milà. Les desavinences entre pare i fill, però, faran que quan neixi Manuel Milà i Fontanals el 1818, la família ja no visqui en aquesta casa pairal, sinó en un altre indret de Vilafranca que no coneixem exactament. Som a l'Arxiu Històric Comarcal, on trobarem indicis de la família Milà i Fontanals, del pare dels Milà, Josep Milà, que era un home erudit, culte, li agradava el teatre, li agradava també la bona vida. No era un pagès com l'avi dels Milà. Era un home, però, que constantment s'havia de despendre de fragments del seu patrimoni. I a l'arxiu de protocols ens en informa constantment. Així podem llegir, per exemple, que pels danys que han ocasionat els enemics considerables en la casa que tinc en el terme de Sant Cugat Sesgarrigues, immediat a la carretera nova que va des de Vila a Barcelona, que és l'anomenat l'hostal de les Cases Roges, havent de despendre'm d'una quantitat per reparar-lo. En definitiva, és una mostra de com en Josep Milà s'havia de vendre part del seu patrimoni per poder mantenir el seu nivell de vida i per poder mantenir un patrimoni que constantment tenia problemes per les guerres que hi havia, guerres carlines o la guerra del francès. És un exemple del qual n'està ple l'arxiu de protocols. Som a l'Ajuntament de Vilafranca, al Saló de Sessions, en la Galeria de Vilafranquins Il·lustres. Allà on hi trobarem el bust i el retrat dels dos germans, en Pau i en Manuel. L'any 1830, cap a la dècada dels 1830, la família s'ha traslladat definitivament a Barcelona, on els dos germans estudien, en Pau, art, en Manuel, llengua i literatura. Precisament als 24 anys, Manuel Milà i Fontanals serà ja professor i l'any 1847 serà el primer catedràtic de literatura hispànica que tindrà la Universitat de Barcelona. Els que el van conèixer asseguren que Milà era un home gros, d'una gran corpulència. Professor de la universitat, diuen que fins i tot les mosques s'adormien a les seves classes. I a casa seva, a Barcelona, vivia rodejat d'una muntanya de llibres, on algú hi havia vist fins i tot una arengada fent de punt en el llibre. Però el cert és que als estius tornava a Vilafranca i tornava aquest camí entre Ferran i la vila, a on s'havia inspirat de jove per escriure la seva composició, La Font d'en Amelió. Set patges acompanyen Misai a l'Aimador, que va trobar sa nina
més ai, prop de la font. Del castell de son pare, més ai, que n'és a prop. Cap a la font se'n baixa, més ai, Namalió. Un dia, quan baixava, més ai, troba el cos d'aquell que més volia, més ai, estès i mort. Nafrat de set ferides, més ai, sobre del cor. Nafrat amb les set llances, més ai, de set traïdors. L'extens patrimoni familiar de la família Milà i Fontanals acabaria el 1885 amb la mort sense descendència del fill petit, Manuel Milà i Fontanals, justament el dia de la Mare Déu del Carme en una casa que tenien en aquest mateix indret, al costat de la plaça que avui porta el seu nom. Aquí acaba la història de la família Milà i Fontanals. Som a la Biblioteca Torres i Bages per resseguir una mica els treballs i les produccions de Manuel Milà i Fontanals. Aquest home que tota la seva vida va ser un romàntic, però a la vegada va ser el pare de la Renaixença. Fruit d'aquesta labor seran estudis i treballs en els que valorarà aspectes com és, per exemple, el folklore popular. Ell és el primer que posa les bases de l'estudi a Catalunya del que serà el folklore popular, per exemple, en aspectes com les cançons tradicionals o els balls de la nostra festa major, que Milà analitza i estudia i valora per primera vegada en la seva justa mesura. Manuel Milà és conscient de les dificultats que en ple segle XIX té la llengua catalana per recuperar la seva normalitat. Però els joves escriptors, els fills de la Renaixença que ell va engendrar com a bon romàntic, són els que l'utilitzaran de pal de paller. I a l'entorn de les seves obres, pràcticament totes elles escrites en llengua castellana, els joves de la Renaixença tindran en Milà el mestre, el pare i l'orientador permanent sobre el que ha de ser la recuperació de la llengua i la cultura catalana. Som al cementiri de Vilafranca, un dels cementiris més bonics de Catalunya, cantat per Eugeni d'Ors. En el panteó de la família Milà i Fontanals, on es guarden les restes dels germans del pare també. És aquí on hi ha igualment una corona de llaurer oferta per les dones de Catalunya a Manuel Milà i Fontanals i una placa que el recorda redactada pel seu deixeble Marcelino Menéndez y Pelayo. Aquí yace esperando el día de la resurrección don Manuel Milà y Fontanals, doctor en filosofía y letras, catedrático de la Universidad de Barcelona, varón sabio en las palabras y en las obras, maestro ejemplar. Sus escritos dilataron su fama por el mundo, su virtud igualó a su ciencia. Fue poeta, filólogo y crítico en todo eminente. Nació en Vilafranca del Penedès a 4 de mayo de 1818. Murió en la misma a 16 de julio de 1884.